de tots els grups, és l'únic que s'entesta a proclamar dels homes l'igualtat. Tot i el grotesc del seu conjunt de testes, en ell s'hi aplega la diversitat. De tots els grups, l'únic alça bandera defensant l'igualtat dels sers humans. I no d'avui, que d'anys i d'anys enrere la seva gent, de fet, els seus infants, ve i va donant-se, amicalment, les mans. Són nans o capgrossos, després ja veurem la distinció, apareixen als segles XIV i molt anteriorment. És a dir, fer servir el cap i la cara com a element també del folklore també és una cosa universal. Els nans servien per fer escarni als carrers, per això feien jueus, feien moros, feien altres tipus, això. Eren com el contrapoder a la processó oficial del Corpus, durant molts anys van ser això, i això es prohibia, i no es... perquè eren el contrapoder, o eren una manera de fer mofa. També els nans estan molt vinculats a Carnaval, és a dir, Carnaval i el contrapoder a Corpus. Si és com altres balls tenim el Corpus, aquest no, els tenim Carnaval i el contrapoder. Aleshores, no tenen un ball propi, no tenen una funció pròpia. A partir del 18, que van entrar a les festes, agafen funcions que els diables deixen. Obrir camí, marcar el pas, separar que la gent no molesti, acompanyar els gegants, és a dir, funcions que a vegades havien fet els diables fins a aquell moment, certs tipus de diables, el comencen a fer els nans. A Vilafranca tenim nans i capgrossos. Aquests darrers s'han incorporat més recentment a la Festa Major. En canvi, els nans són més tradicionals, ja que la seva introducció al seguici vilafranquí data ja del 1859. Nans i capgrossos són dues denominacions que avui en dia són sinònims, de Vilafranca i a tot arreu. Bueno, aquí tenim llorons, com que tenim dos valls, un de gran i un de petit, el fem servir pels petits un i els grans els altres. En realitat són sinònims, però que tampoc ho són. És a dir, un nan és un tipus de cap gros que és fins a mig cos. És a dir, quan diem nan, ens estem referint a un cap gros que es menja fins a mitges cames. Llorons, que és un efecte molt especial, que el Penedès n'hi ha a Ribes, que Sant Pere de Ribes és l'únic poble del Penedès on queden aquest tipus de nans, que tenen, són tots, és de mig cos en amunt i es mengen fins a mitges cames del que el porta. I els capgrossos són els que són només caps, que és el que tenim a Vilafranca, de fet. Tots són capgrossos a Vilafranca. No se sap quants anys van arribar a ballar els nans de mitjans del segle XIX. Sí que se sap que als voltants de 1920 es van estrenar 6 noves parelles de nans, unes figures originals i molt grotesques. Posteriorment es van adquirir a Barcelona unes figures de sèrie, algunes de les quals han ballat fins fa molt poc. No, la relació dels nans amb la canalla és una cosa nova, és a dir, els nans més aviat els hi feien por, la canalla. De fet, si a llocs on t'hi vist que encara fan la funció antiga d'obrir pas, fan mal, és a dir, perquè porten encara les bufetes inflades i claven cops a la gent perquè se separi. I l'aspecte grotesc d'un nan més aviat molesta la canalla, és a dir, no els agrada. Després, als anys 50 i 40, i quan trobem ja aquests nans vinculats amb sèries de dibuixos animats i amb el món de la televisió ja més posteriorment, no? Però del cinema sobretot abans i dels còmics, això suposo que aquí es comença a transformar. Un cop tens el Gepetto i tens el no sé què, ja és un pallasso, no? Ja són elements molt diferents, ja ha canviat completament. De ben segur que molta gent encara recorda haver vist ballar i saltar el groucho, l'indi o la mulata. Però d'ençà del 1989 es va canviar el criteri dels nans. De forma gradual es van anar afegint al conjunt nous elements que recreen la imatge de tot un seguit de personatges vilafranquins. I actualment ha canviat, ens hem trobat un nou espai. No? Si els nans no tenien, era com un ball que estava allà, però que no tenia, és a dir, no tenia músiques pròpies, no tenia danses pròpies, no tenia entitat pròpia, no? Al cap dels anys l'ha d'adquirir, no? I aleshores és la que ha anat adquirint a partir del 89, amb crear uns personatges vinculats a la vila, amb crear unes danses pròpies, unes músiques noves, i doncs aquest nou entorn que se l'ha anat trobant, no? Això sí que és, bueno, és aquesta capacitat que té la festa, no? De fer coses noves, encara que ens sembli que no, que tot és sempre igual, en realitat les coses van canviant i transformant-se.
el Quique dels Cavallitos, el Tiburón, la Cuchi Cuchi, el Cabra, el Janio, el Fèlix Balanyà, el Mènec, el Batlle, el Graller, la Pipera i en Joan Sol són ara la nineta dels ulls dels més petits. Jo crec que és maco que hi hagi com a mínim un ball de la Festa Major que estigui integrat per persones que vagin, bueno, que vagin tenir un paper important dins de la vila, perquè clar, la Festa Major de Vilafranca és una festa que és per tots els ciutadans de Vilafranca i no sé, jo trobo maco que hi hagi un ball que estigui dedicat exclusivament per això. Tots són personatges destacables de Vilafranca, la majoria d'ells relacionats amb el món dels infants. A veure, a mi el que més m'agrada és quan estàs parat perquè la Cerca Vila no avança i tu estàs encara que no saps què vaig fer, estàs planejant-ho. Quan et saluden els nens, a mi això em fa molta il·lusió, perquè penses, no et coneixen de res i t'estan saludant i s'estan emocionant. Aquests nous nans s'han anat incorporant progressivament a la festa des del 1989 fins l'any 2002. Cada un va vestit de la forma adient al seu personatge. El ball de nans té 12 caps i estem formats per 26 persones. Són dues persones per cap i dos mitjos. La funció de mig és, són dues persones que ens aniran acompanyant tota la Cerca Vila per si hi hagués algun imprevist, algú caigués, es fes mal o algú es maregés, perquè el dia 30, a les 12 del migdia, dintre del CAP, és un infern. Cada nan té la seva parella de nan. Llavors, clar, doncs, la polca, hi han dues files, llavors doncs, cada nan, quan es troba amb el seu nan, s'agafen de la mà i tenen cap endavant. Després hi ha el balset, que també és amb la parella de nan, que és per anar tirant, que és cap fora, cap dins, anar fent així. I després doncs, hi ha la serp, que és la típica serp amb una sola fila, i anar doncs, fent toms. I de baix, doncs, per lluïns a més, com si diguéssim, que són els que es ballen quan hi ha cantonades, quan es pot fer perquè la cercavila doncs, no avança, o bé doncs, quan s'ha de ballar pels matins, el dia 29, 30 i 31, doncs aquests balls sempre és amb interacció amb tots els nens. Una de les característiques del ball de nans és la joventut dels seus balladors. Jo crec que la gent jove participi a la festa, això no passava. La gent